Ei, com va? Benvinguts a un altre vídeo. Veurem si en el vídeo avui mos respecta un poc el temps, perquè porta eixint el sol i banyant-se un poquet. Esta volta sí, no patiu, porta el tratge de pluja, però bueno, espero no gastar-lo. Si puc no ficar-me-lo, millor. Estic així en mitad de dos aigües, millars, més o menys, perquè, bueno, fa un temps, mentre em documentava per a un dels vídeos, el vídeo de, crec que és el vídeo 6, el de la CV580, que vam començar a Anna, si us recordeu, pues Anna està el Palau dels Comtes de Cervelló, que és el que es coneix com l'Alhambra Valenciana. I aleshores, quan vaig acabar el vídeo i tal, vaig mirar i dic, ostres, pot ser que, volia buscar llocs que per així per el nostre territori se semblen o tinguen noms d'altres. I furgant un poc, em van dir alguns llocs també i tal, em van proposar alguns llocs, però vaig trobar que així prop de casa tenia el que li diuen els fiords valencians. I si és tema de fiords i tema d'Escandinàvia, això ho havia de veure jo. Anem allà. Take me on a spree, I wanna get to know me, every little inch of me. Gentle while you stroke, you picture me, every number count, love tokens. Where did all the swallows fly when I was 17? Caught up in a dream that became a nightmare. I said it doesn't matter now, but it defeats me. Shackles around one's feet is not so neat. Oh, hurry with the kisses, your lips and the balm. Every number counts, love tokens. Where did all the swallows fly when I was 17? Caught up in a dream that became a nightmare. Oh, it must have been the first time that evil kissed my face. But oh, little did I know, disharmony awakens me. Oh, who would I be? Who would I be? Oh, disharmony. Estem ara en Otonel. Otonel té si vos notes, podeu passar per el xorrador també, i té un castell que està un poc desfetet, però bueno, d'origen morisc, que és xulo, paga la pena veure-lo també. Otonel crec que a dia d'avui n'hi ha censades com 12 persones, 10-12 persones, igual 15 com a molt, no ho sé, però per ahí està la cosa. I forma part, bueno, és una de les 7 aldees també que formen part de Cortes de Pallars. A canvi de què? No recorde si va ser en els anys 50 o 40 o abans, no recorde en quin moment va ser, però van decidir formar part a canvi de que Cortes de Pallars pagara les 240.000 pessetes que valia portar la llum i fer uns arreglos així. Què va passar? Que aquests arreglos i demés, en aquestes 240.000 pessetes no va donar per pràcticament per a res, per lo que fora. Aleshores, clar, el que sol passar. Se fan inversions per a que els pobles tiren avant, però, se perden. Després direm de la despoblació. Little
Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house, I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. I know the hour's getting late, I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing, from drunken nights to Sunday mornings, and how you smile at me. Wish you'd stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. Supposed to be. Wish you stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. Estic ara en el mirador de la Tierra Colorada, es diu, l'embassament. I crec que és una sort tindre estos paratges a un poc més de mitja hora de casa, no? Ben propet, que si bé no són els Alps i totes aquestes coses, però fan paper, vull dir, ojalà, qui no voldria poder eixir mitja horeta de casa i vindre a estos llocs, és un plaer. Cap allà està la presa, l'embassament així, i més amunt està la central hidroelèctrica la central hidroelèctrica estarà per la presa, m'imagino. Estarà el nostre destí d'avui. Memories are chasing you away from my reality, breaking us into pieces. Once you were my dream. I don't know where we went wrong. You knew the answers all along. It's up to me
El que acabem de passar, aquesta mena d'urbanització que heu vist de casetes iguals i això, és la urbanització Les Vinyes. Aquesta urbanització, si no recordem mal, es va fer al voltant dels anys 80. Bueno, la va fer Iberdrola per als treballadors, per això puc veure que hi havia molts cotxes d'Iberdrola i en els garatjos. Aquest tipus d'urbanitzacions també estan en la de similar o pareguda a Benahever, que bueno, a dia d'avui moltes d'elles són més cases d'estiu que altra cosa, i de fet n'hi ha moltes també que estan abandonades, però bueno. M'imagino que si aquelles eren per als treballadors, igual els xalets estos eren per als jefes, no ho sé. Però bueno, ja podeu veure que molt d'èxit no van tindre. A dia d'avui, bueno, volia ensenyar-vos un plano de dron, però bueno, estan els avespers i crec que no és la millor idea enfadar-les en aquest moment. Per cert, se m'ha oblidat comentar una cosa en un vídeo anterior, i és una iniciativa que feren, que està a Instagram, la podeu trobar, la ruta més fea, i és una ruta que... Bueno, és una ruta no, és una iniciativa que el que fa és, mitjançant el mototurisme, portar gent i portar turistes a les zones que han patit algun tipus de desgràcia, incendis forestals i coses així. Busqueu-la perquè és guai i bueno, si podem ajudar un poquet passejant per allí i gastant-se algo de diners, segur que la gent que està allí ho agraeix. I guess I've been searching for places, some familiar faces. I think I just need a little light. I've been trying to fake it, I have said I can take it, but I think you should let me go. Cause I need some time. Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while since I've gotten some time just for me. Yeah, I need some time. I think I just wanna feel like home, but these days I just feel long gone, and I don't know how to make it right. I've been trying to fake it, I have said I can take it, but I think you should let me go. Cause I need some time. Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while. Doncs així és on vos volia portar, a la ruta fluvial del Xúquer, que bueno, si feu la reserva, crec que és al voltant d'uns 20 euros, podeu agafar el barquet, bueno, agafar no, podeu pujar, perquè ja vos porten, i fer un recorregut de quasi 30 quilòmetres, anada i tornada, per el que diuen els fiords valencians. Anem a veure. Cause I need some time. Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while since I've gotten some time just for me. Yeah, I need some time. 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 Bo, què vos vaig a contar? La veritat és que el passeget està xulo. El passeget està xulo. Una horeta i mitja que te relajes, te deixes portar i, bueno,
El tema dels fiords, bueno. Si heu estat en Islàndia i Noruega, pues bueno. Però que sí, que és un lloc molt xulo, vull dir que podem navegar el Xúquer i la veritat, vull dir, a banda també podem fer altres activitats, crec que se poden llogar caiacs i històries d'eixes. Aleshores, una activitat xula per vindre i passar el rato. Res, em despedisc ja, espero que us hagi agradat. Ha sigut un lloc xulo, vull dir, si voleu ficarem la ruta exactament, que és quina he fet. I res, a partir d'ahir ens veiem en el pròxim capítol de La Motet. Adeu!